Qüestió a Vic. Què fa pels avis de la seva família? Sí que El que passa fem. és que ella de moment viu sola a casa seva, perquè li agrada viure ella sola. I a l'hivern llavors ve uns quants dies a casa meva i a casa de l'altre fill a passar 3 o 4 mesos. Sí, me cuido de la meva mare, ara se m'ha mort el pare i doncs nos cuidem que vagi bé tot i que vagi bé ella i tots els fills també. Tenim un centre de dia, vull dir, doncs, venen des de bon dematí a esmorzar, fem treballs manuals, gimnàstica, dinem, fem jocs, vull dir, fem sortides quan veiem una oportunitat, vull dir, fins que a la tarda els passen a buscar a les seves famílies. Bueno, jo el que em limito a fer és quan és el seu compleany o el seu sant, lògicament, felicitar-la i anar a dinar amb ella o sopar o el que faci falta. Dinem amb ells, els portem a passejar, anem de vacances o se'n van ells de vacances. Tots estan a casa, no n'hi ha cap que estigui ni en cap hospici, ni lloc, estan a casa tots. Tinc la mare que és impossibilitada de 12 anys amb una cadira de rodes i són 3 germanes i la cuidem sempre. Tenen una relació molt gran amb els nets, que són els nostres fills, i així d'aquesta manera doncs tanquem el cercle i nosaltres algun dia també serem avis. Aleshores és qüestió de plantar ara pel futur.